Bona vesprada a tots. Avui parlarem dels glotònims. Què és un glotònim? Un glotònim és una manera diferent de denominar una llengua segons la regió o el país on es troben. En ocasions hi ha llengües, d'acord, que tot i ser la mateixa llengua, com que es troben en regions o països diferents, les nomenen d'una forma diferent. Anem amb diferents exemples. El primer exemple seria castellà i espanyol. Com podem observar, segons el país i la seva Constitució, a la llengua se la denomina o castellà o espanyol. La llengua en Espanya ha nascut a Castella, de manera que és més habitual denominar-la castellà, però, com podem observar, molts països d'Amèrica Llatina allà se li diu espanyol. També és molt interessant un debat lingüístic que hi hagué a la gala dels Òscar, on es feia la diferència entre una cantant que deien que cantava en castellà i una que cantava en espanyol, simplement per a fer la diferència d'accents. Tenim altres casos on hi ha, per exemple, en comptes de dos glotònims, dues maneres de denominar una llengua de manera diferent, n'hi ha tres. Per exemple, quan aneu al nord de França, quan arribeu a Bèlgica, al nord de Bèlgica es parla flamenc. De fet, el flamenc, quan creueu a Holanda, és el mateix que l'holandès. Llavors, tindríem flamenc, holandès i neerlandès. A més, si vos hi fixeu, neerlandès en neerlandès és Nederlands. Neder, baixos, lands, països. És a dir, tenim una llengua amb tres denominacions diferents. Però, encara més, si ens n'anem a Sèrbia, pensareu, clar, en Sèrbia parlen serbi. Però, clar, el serbi, croat, bosnià i montenegrí són la mateixa llengua. I com podem observar en este mapa, tot i estar en països o estats diferents perquè hi ha una frontera o línia imaginària que els separa, reben noms diferents, però parlen la mateixa llengua. De fet, el cas del serbi, bosnià, croat, montenegrí és molt curiós perquè realment la separació es degué a que tenen religions diferents. Estos casos són molt corrents al món. Llavors, nosaltres no som una excepció. En el nostre cas, el català valencià és una llengua que es parla des de Salses fins a Oriola, on també, tot i no ser llengua majoritària, és llengua pròpia dins del País Valencià, que es parlava de manera habitual fins fa 200 anys, i des de la Franja fins a l'Alguera. Ho nomenem de dues maneres diferents. En general, dins del territori valencià, per motius històrics, l'hem denominada valencià. Llavors, ocorre el mateix. Cal que tinguem en compte una paraula que és molt important, que és isoglossa. Una isoglossa és una frontera, en este cas, o línia imaginària, però no és una frontera política, és a dir, no divideix ni comarques, ni comunitats autònomes, ni països o estats. El que divideix són trets o característiques, ja bé siguen fonètiques, lèxiques. Per posar un exemple, tenim este cas. Jo a València diria genoll, mentre que a Castelló i a Alacant dirien ginoll, i novament a Guardamar del Segura dirien genoll. Esta frontera o línia imaginària que observem en color blau i en color roig seria una isoglossa. Llavors, les llengües no tenen res a veure amb les fronteres o línies imaginàries. Una frontera o línia imaginària simplement significa que estàs governat per una altra persona. Però, per exemple, dins del territori valencià, quan et trobes a Alpinós, si tu passes a Múrcia, al costat, al Carxe, en eixa zona, tot i ser Múrcia, encara es parla valencià. Llavors, estem passant d'una frontera a una altra, sí, però lingüísticament continuem parlant la mateixa llengua. Si tu et trobes a Lleida, però, per exemple, passes a Andorra, tot i canviar de país, perquè estàs canviant d'estat, continuen parlen la mateixa llengua. Llavors, cal fer aquesta diferència. Un glotònim són dues maneres de denominar una mateixa llengua, dues, o com hem vist, tres, o com hem vist, quatre.
totes són igual de vàlides i dins del respectiu territori se li diu d'una certa manera. Bé, espero que hagi quedat clar este terme, tant glotònim com isoglossa. Moltes gràcies.